Hola, bon dia a tothom. Abans que res, donar les gràcies a l'organització per convidar-nos a estar avui aquí. Com han dit, nosaltres parlarem, tindrem aquest diàleg sobre el tema de repensar l'assessorament psicopedagògic a l'educació, la mirada de la xarxa. I, com sabeu, aquesta temàtica de la xarxa és molt àmplia, la podríem abordar des de molts punts de vista, però nosaltres hem decidit que ens centrarem en el concepte de xarxa. I ho farem des de la reflexió sobre el propi concepte, però també des de la posada en pràctica de la xarxa. Ja des del començament, quan ens van posar en contacte els tres ponents amb mi mateixa, ja vam començar a treballar una mica en xarxa, vam creuar correus electrònics presentant-nos i compartint trajectòries professionals, experiències i interessos. I a partir de llavors ja vam posar per escrit algunes idees, algunes propostes que hem anat comentant a través de videoconferències. Cada ponent ha aportat, ha contribuït des de la seva expertesa sobre el concepte de xarxa i al final hem acabat decidint, identificant alguns principis que defineixen el que és la xarxa. Llavors, centrarem el diàleg en l'explicació d'aquests principis, posant una mica el pes en el que són limitacions i dificultats d'aquests principis i també aspectes a millorar o perspectives de futur. Jo no parlaré gaire més, passo a presentar-los, això sí, i els cediré la paraula. Per ordre alfabètic, en primer lloc, l'Enric Bolea és coordinador de l'equip territorial del Baix Llobregat del CREDDIC de Catalunya, professor col·laborador de la UOC a l'assignatura d'Avaluació i Intervenció Psicopedagògica del Màster de Psicopedagogia, té experiència com a professor i psicòleg en el camp de les pràctiques educatives escolars, així com en processos de formació i docència a mestres, professorat i psicopedagogs i psicopedagogues. Després, l'Ester Càrcel és psicopedagoga i directora de l'EAP B46 de Sant Feliu de Llobregat. És professora col·laboradora de la UOC, també de l'assignatura d'Avaluació i Intervenció Psicopedagògica. Té una llarga trajectòria en l'entorn educatiu com a mestra, psicopedagoga i ha participat en processos de formació de centres i de professorat. I per últim, la Maria José Cesena, que és directora de l'àrea d'Educació Inclusiva del Consorci d'Educació de Barcelona. Té una llarga trajectòria en l'entorn educatiu com a orientadora educativa a instituts de secundària i a diversos EAP de la ciutat. Doncs reproduirem el que és una xarxa. Per tant, en tot cas, cedeixo la paraula a l'Enric, quan vulguis, Enric. Molt bé. Gràcies, Anna. En primer lloc, agrair a l'organització i també a l'Anna tot el treball que ha fet per poder-nos coordinar i fer aquesta preparació intentant experimentar la xarxa entre nosaltres. Dit això, començaré per proposar una pregunta que m'ha ajudat a orientar la meva exposició i tramitar la reflexió i el sentiment que m'ha despertat la preparació de la meva intervenció. La pregunta és la següent. Ens podem imaginar l'assessorament psicopedagògic des de la solitud del nostre rol, dels nostres coneixements i de les nostres experiències? Crec que la majoria de tots nosaltres respondria que no, però la realitat en la que ens trobem dia a dia, de vegades, o potser més sovint del que reconeixem i ens diem, no és aquesta. Doncs experimentem certa solitud en el nostre treball quotidià. La qüestió que voldria destacar en aquest punt no és que succeeixi, que esdevingui aquesta experiència, sinó que ens és molt difícil reconèixer-la i molt més compartir-la entre nosaltres. Per això, no és que s'hagi de treballar en xarxa, és que necessitem treballar en xarxa, en equip, en comú amb altres professionals i altres agents educatius, perquè ens necessitem els uns als altres. Ens fem falta perquè necessitem acompanyar-nos d'on sentim inquietuds, angoixa i malestar quan treballem en d'altres i entre altres.
També perquè és important compartir alegries, perquè és important compartir desitjos i entusiasme, satisfaccions. Però voldria centrar més la meva intervenció en tots els reptes als quals ens convoca la complexitat i els contextos fragmentats en els que habitualment intervenim. En un equip, en una xarxa, és del tot rellevant que cada agent pugui ser capaç de fer explícita la necessitat d'ajuda i acompanyament dels altres. Es susciten aquests sentiments en cadascun de nosaltres cada cop que intervenim en contextos més complexos i molt fragmentats, sovint per les múltiples referències conceptuals i teòriques que tenim, que tenen tots els que hi participen en les xarxes, la pluralitat de serveis implicats, el gran nombre de professionals que intervenen, el gran increment de demandes que se'ns adrecen als professionals de l'assessorament psicopedagògic. I no podem oblidar que també cal situar tota aquesta complexitat en el marc social d'una època que està molt caracteritzada per la desintegració dels llaços socials, dels vincles socials. De fet, quan més complexa és la situació que abordem, més complexa és la situació en la que ens comprometem a treballar en xarxa, és la situació en la que més serveis i professionals estan implicats. Els alumnes i les seves famílies són tractats per professionals de diferents serveis que sovint treballen amb objectius i modalitats d'intervenció que no sempre coincideixen. Per això hem de poder indagar i interrogar-nos sobre què hem de transformar en la nostra manera de pensar i actuar perquè els principis, els sentiments i les actituds que són essencials per treballar en xarxa i que estan lligats a la participació, la confiança mútua i a la corresponsabilitat, fonamentin la creació de xarxes i la seva edificació i, sobretot, el seu manteniment, la seva estabilitat en el temps i la seva sostenibilitat. Certament, confiar, participar, corresponsabilitzar-nos no es dona d'entrada. Quasi bé mai, quan comencem a treballar amb d'altres i d'altres, disposem d'aquests principis bàsics al nostre abast. La xarxa normalment no es dona mai d'entrada, ni es genera sola. Tampoc es pot prescriure. Més aviat s'ha d'inscriure en un procés de col·laboració mútua en el que precisament els agents han de poder consentir a la participació, a la confiança i a la corresponsabilitat. No existeix una manera ideal, no existeix un axioma infal·lible o un manual de butxaca per saber com podem impulsar les xarxes. Però si indaguem, ens podem trobar alguns elements, alguns vectors que en la seva articulació ens poden ajudar a obrir camí per encarar aquests efectes de complexitat dels que estic parlant i que obstaculitzen la participació i la confiança i la corresponsabilització. Apunto dues idees força que en l'experiència del treball amb el CREDIC del Baix Llobregat hem denominat la lògica d'un treball en petita xarxa. Ens ha ajudat, aquests vectors de treball, a orientar-nos en processos d'assessorament per indagació i col·laboració que compartim amb els EAPs i centres del nostre territori. Dos vectors. El primer, partir de la premissa que la xarxa es genera en la interacció de persones i estaments de sistemes i subsistemes. És sobretot una xarxa de relacions entre les persones que progressivament aniran construint aquesta xarxa. Aquesta relació s'ha de caracteritzar i implica que cadascú reconeixi la presència i especialment l'existència de l'altre com quelcom valuós. Aquest punt ens sembla determinant. El treball en comú requereix acollir i donar hospitalitat a l'alteritat i singularitat dels altres professionals amb els que col·laborem. Però sovint, la nostra experiència és que la xarxa s'altera per l'alteritat o l'alteració, ja sigui dels seus membres, dels seus agents, ja siguin famílies, alumnes o professionals. Hem de poder organitzar espais i temps en els que sigui possible una experiència comunicativa. Entendre la xarxa com una comunitat d'escolta, de persones que s'escolten, no de persones que s'informen. De fet, una xarxa entra en crisi quan entra en crisi la capacitat d'escoltar-nos. Anem al segon punt. S'ha de treballar coordinant les accions des de la cooperació i això només és possible des de la corresponsabilitat. Ho entenem des de tres eixos. Entenem, com diu Mérier,
que la responsabilitat de cada professional o agent no pot diluir-se en un supòsit que sovint es dona, i és el supòsit que estar en harmonia amb el grup del qual un forma part excloeix de la teva responsabilitat personal. Cal assumir sempre la responsabilitat personal dintre del conjunt del qual no es forma part. Si no és així, es pot produir una delegació de responsabilitat i fins i tot desresponsabilització en el treball, en els equips i en les xarxes. Segon vector o eix. Entenem que aquesta corresponsabilitat no s'ha de confondre amb el que podríem dir, com també esmenta Mérier, una cooperació addicional, una cooperació per agregació, on cada professional afegeix la seva visió, la seva modalitat de treball i coneixement a la dels altres, amb la creença i amb el supòsit que així es pot arribar al fons del problema que ens convoca a treballar plegats. Això deriva en una distribució o divisió de funcions lligades al rol i a l'especialització de cadascun de nosaltres. Finalment, un tercer vector és que entenem que ser corresponsables implica sobretot no atribuir a l'altre, ja sigui un professional, un servei, una família, el fet que no ha complert amb la seva feina o que no actua com s'hauria d'haver actuat o bé que no és competent. Partim de l'acte de reconeixement per part de cada participant de deixar el nostre coneixement i especialització o expertesa en suspens per no imposar el nostre saber a l'altre. Escoltar-nos i corresponsabilitzar-nos des de l'interès sincer per l'altre amb el que col·laboro potser ens fa molt més vulnerables, és cert, molt més fràgils, però potencia indiscutiblement la vinculació i la creació de lo comú. Per acabar, aquestes dues idees força ens ajuden a generar certes condicions i oportunitats de transformació en tres direccions. La primera, transformar la cooperació addicional o juxtaposició d'intervencions en una cooperació més mancomunada. La segona, transformar la lògica de les derivacions en una lògica de la col·laboració, sobretot la lògica de les derivacions internes en els centres, on determinats professors, docents, etc., deriven la problemàtica d'un alumne al professional especialista, sigui l'orientador, sigui el d'atenció a la diversitat, etc. Això genera una segmentació interna des del propi treball que realitza el centre i ens interessa promoure la possibilitat que els equips dintre dels centres facin un treball integral i integrat. És a dir, abordar les problemàtiques dels nois i de les famílies no des de cadascuna de les especialitzacions, sinó des d'una idea conjunta que ens apropi de manera integrada a la problemàtica global que està plantejant el nano. I finalment, transformar les coordinacions i les xarxes i el treball en equip basat en el traspàs d'informació en coordinacions i col·laboracions que estan fonamentades en actes sincers de comunicació entre uns i altres. En aquest sentit, la conversa interprofessional regular i estable en els centres és un factor determinant per impulsar xarxes a l'interior de les institucions educatives. No vull finalitzar sense fer un aclariment, i m'ajudo de dos autors, són el Joan Subirats i el Bernat Albaigés, amb un treball de ja fa temps, però que em sembla que és plenament vigent, es titula Educació i Comunitat, en el que plantegen que el treball integrat és sempre dinàmic, que es construeix de manera permanent, que no es construeix de manera priorística, que les finalitats del treball sempre estan per definir, que les formes que van adoptant en el temps es van configurant precisament a la participació dels diferents agents implicats. Per això les condicions de treball es van construint en el temps i això significa que per començar a treballar no és necessari tenir un escenari ideal on hi hagi un acord mancomunat. Precisament, seria un ideal per altra banda, mai succeeix, el treball ha de tendir efectivament no a l'acord i hem de tenir a l'horitzó del compromís mutu, però també es desenvolupa i quasi bé sempre es desenvolupa en aquest sentit en contextos que són conflictius on fins i tot arribar a aquest acord desitjat, aquest acord que tots volem, plegats mai es produeix. Això ens convoca, com sempre, a una posició ètica, a interrogar-nos per
a qüestionar-nos, a preguntar-nos per les nostres intencions i per les conseqüències que tenen els nostres actes. És a dir, per una posició responsiva, una ètica responsiva que, com manifesta el Juan José Miguel Farina, que defineix sempre que la nostra posició ètica en tots els dilemes, en tots els conflictes, en tots els reptes en els que compartim amb d'altres professionals, sempre es produeix un doble moviment en el marc de l'ètica. Un primer moviment, són dos moviments en tensió permanent, un primer moviment en el que davant del problema o del dilema amb el que ens trobem, recorrem individualment i col·lectivament a aquells sabers que estan en disposició de poder donar resposta a la situació de conflicte, a la situació de repte, i un segon moment que sovint ens passa, i per això sempre està compromesa la posició ètica, que aquests coneixements no ens donen la resposta a la singularitat de la situació que abastem. I, per tant, necessitem, amb aquest segon moviment, construir un coneixement singular d'aquesta situació particular que ens convoca una posició de responsabilitat i d'una ètica responsiva. Bé, espero que hagi assenyalat els punts més interessants i agraeixo aquesta escolta atenta per part de tots vosaltres. Bé, la meva aportació anirà alineada al plantejament de l'Enric. De fet, no és una altra aportació, sinó és la continuïtat de l'aportació, que és així com a la taula ho hem convingut i ens ha semblat que era interessant. De fet, l'Enric, amb tot el plantejament, tota la seva tesi, d'alguna manera ja ens situa en entendre la xarxa allunyada de la perspectiva de la tècnica, del mètode, per poder situar-la més en el lloc de la posició. És a dir, la xarxa és el posicionar-se per crear vincles interprofessionals. D'alguna manera, entenem que la xarxa, vista des d'aquesta perspectiva, ens apropa a la possibilitat de fer una acció mancomunada. És a dir, aquí podríem dir que tenim una primera aproximació a poder definir la xarxa de manera mancomunada. És a dir, una xarxa que ens permet estar en comú per construir el comú. Hem de generar les condicions perquè aquesta qüestió sigui possible. Tot això ens porta o ens condueix a entendre que tots els agents que formem part d'aquesta perspectiva hem de mostrar-nos, hem d'estar disponibles i disposats a participar, a col·laborar i a creuar sabers, experiències, pràctiques. I és des d'aquí que d'alguna manera m'agradaria presentar la meva aportació en aquesta taula. Des de la pròpia experiència, des del recorregut d'anys d'assessorament psicopedagògic en el qual les experiències de treball en xarxa han passat per un procés i per una evolució. Habitualment, la paraula xarxa es situa en pràctiques diverses, moltes d'elles definides o més del costat del treball agregatiu, de la transmissió d'informació, és a dir, del sumatori d'aportacions, i allunyades d'aquesta perspectiva de construcció en comú. D'alguna manera, ens trobem que ens associem per plantejar o per fer front a reptes i a qüestions complexes, però sempre, moltes vegades, des d'una posició individualista. Cadascú té l'interès de portar el seu saber expert, i busca l'escolta de l'altre, sense creuar les perspectives i les sabieses dels altres. D'alguna manera, aquest és el punt que nosaltres introduïm, aquest punt de la renúncia. És a dir, el punt a què, d'alguna manera, el saber passa per al reconeixement de l'altre, passa per l'escolta de l'altre, passa per generar condicions de pertinença, passa per generar condicions perquè, d'alguna manera, el que es posi en el centre sigui la pregunta i que la conversa i la regularitat ens acompanyi a construir conjuntament respostes. Tota aquesta perspectiva és una perspectiva difícil en els temps que estem, perquè implica una posició ferma i en molts moments de molta resistència als temps que estem vivint. D'alguna manera necessitem una aposta ferma per la cooperació,
una aposta ferma per entendre que la xarxa, com molt bé deia l'Enric, la xarxa no està preestablerta, la xarxa s'ha de construir i la xarxa necessita d'uns preliminars. Necessita d'un temps, necessita d'un espai, necessita el generar unes condicions que faci que les persones que hem de col·laborar sentim que formem part i que l'altre també ens reconeix. També sempre o habitualment, quan pensem en la xarxa, la situem des de la perspectiva dels agents, dels professionals, d'aquests que d'alguna manera tenen coses a plantejar, tenen coses a dir. I en aquest punt també introduir la necessitat d'incorporar a la xarxa també a les famílies i els propis alumnes. La veu de tots els agents que tenen coses a dir-nos des d'una posició diferent és important per tal de poder construir propostes i respostes que condueixin a una perspectiva comú, ajustada i amb consentiment i consonància a les necessitats i interessos dels propis subjectes. D'alguna manera, tota aquesta manera de pensar i enfocar aquest treball en xarxa porta implícita una posició ètica molt ferma i porta implícit una necessitat de compromís personal i col·lectiu. Sense la disposició i el consentiment de tothom a poder sentir-se afectat per l'altre, és impossible que aquesta construcció sigui possible. La contingència també forma part d'aquest procés. En la xarxa hem de treballar sobre les resistències, hem de treballar sobre les possibilitats, hem de treballar sobre la renúncia de l'ideal, és a dir, hi ha moltes qüestions que es posen en joc en aquest moment, en aquest punt de trobada, a les quals, com a professionals, en aquest cas de la psicopedagogia, tenim una gran responsabilitat, que és la de promoure i procurar que aquestes condicions es puguin generar. Per altra banda, també m'agradaria situar la idea de equiparar la xarxa al concepte de dispositiu. En quin sentit? En el sentit que, en el fons, la xarxa actua com un organitzador d'aquesta activitat conjunta. És la xarxa la que ens permet cooperar, ens permet conversar, ens permet delimitar els temps, els espais, les dinàmiques, processos. És a dir, d'alguna manera, la xarxa ens permet acotar i singularitzar tots aquests mecanismes a cada situació i a cada context. Per tant, cada xarxa és singular, pròpia i única, i reproduïble. I qualsevol moviment que es produeixi farà esdevenir una altra cosa. I sobre aquesta flexibilitat és sobre la que hem de procurar treballar. Per altra banda, la xarxa també és un eix en el qual ens permet posar en joc la pràctica del discurs. És a dir, és en la xarxa en el que, d'alguna manera, ens associem per poder, d'alguna manera, promoure i dir, explicar el saber, però també posar en joc el saber fer. És a dir, d'alguna manera, en la xarxa el saber també va vinculat a tot el que fa referència a posar en joc l'experiència, l'experiencial, que forma part de tot aquest procés. D'alguna manera, avui, tots els reptes que la psicopedagogia ens planteja demanen de fer aquests processos que vinculen aquestes complexitats i aquests principis. Per altra banda, un altre punt important a destacar en aquesta perspectiva de treball mancomunat és la renúncia ja des del moment zero a l'ideal del consens, la renúncia a pensar que hem d'estar tots d'acord. És precisament el reconèixer aquesta impossibilitat que fa possible que la singularitat de cada un dels agents entri en joc i faci possible la creació d'algú diferent, inèdit, que és gràcies i possible a la singularitat de cada un dels membres que configuren aquest equip, aquesta xarxa. Per tant, d'alguna manera, posar en valor la diferència, posar en valor la singularitat, posar en valor la veu de cada un dels agents. D'alguna manera, diríem que la xarxa és l'espai que permet donar hospitalitat a la singularitat de cada agent dins el col·lectiu. Tasca ben difícil. Tota aquesta perspectiva està molt
condicionada i afectada per una sèrie de limitacions al mateix temps que de perspectives, perquè molts cops quan discutim, quan parlem, quan conversem, ens n'adonem que moltes limitacions al mateix temps són oportunitats de canvi i que, per tant, és aquí on hi ha l'oportunitat d'avançar, de treballar i de créixer. La primera qüestió que és una limitació, o pot semblar una limitació, és l'existència de pluralitat de perspectives, mirades diferents que tenim en relació al que és la pròpia xarxa o en relació als paràmetres o models o paradigmes que orienten l'assessorament psicopedagògic o la pròpia concepció que tenim de l'educació. És a dir, partim que ens trobem amb un altre, que pressuposem perspectives i mirades comuns, que en moltes ocasions la primera cosa que ens n'adonem quan creuem la tercera paraula és que estem molt lluny i el repte que tenim és precisament a no imposar el posicionament, el saber, la perspectiva d'un per poder donar lloc precisament a la perspectiva de l'altre i l'entre és el que produeix aquesta nova possibilitat de treball. Per altra banda, hi ha una altra qüestió important, és que habitualment ens trobem en processos d'assessorament psicopedagògic en contextos, centres, institucions, contextos en general, fragmentats, reactius, sobrepesats per tota la demanda social administrativa, a la qual miren al professional i a la pròpia xarxa com a alguna de l'ordre de l'eficàcia. És el que ha de donar la resposta, el que ha de produir el canvi. Aquí també considerem que hem de, d'alguna manera, marcar alguna de l'ordre de la resistència. La xarxa ha de promoure el canvi cap a la reflexió, ha de promoure o ha d'introduir el temps per pensar. D'alguna manera, si la xarxa s'orienta i es regula per al principi de la regularitat, pel principi de la conversa, per la possibilitat de generar espais de trobada reals en els quals es puguin tramitar totes aquestes inquietuds i angoixes i malestars, d'alguna manera totes aquestes angoixes es poden traduir des de la conversa en saber i en possibilitat de canvi. Per tant, d'alguna manera, és important aquesta perspectiva d'objectiu final. És la transformació de lo fragmentat i reactiu a lo més a prop possible de la cohesió i la reflexió. Seria un punt important a tenir en compte. Queda poc temps, seguirem conversant, però potser m'agradaria introduir dues idees. Una és la idea i la dificultat que tenim, em situo a mi mateixa, a la renúncia i la por que fa a allunyar-nos de la posició de saber i d'expertesa i dividir-nos i despullar-nos davant de l'altre, davant del no sé, i hem de saber que aquest és un repte important i que podem interpretar la xarxa com l'oportunitat d'alguna manera sentir-nos suficientment acompanyats com per poder fer aquesta renúncia. Bon dia a tots. A veure, jo escoltant una mica a l'Ester i a l'Enric, l'Enric i l'Ester ens han definit molt els eixos, els principis del treball en xarxa. Ens parlen de corresponsabilitat, participació, confiança mútua. Ens parlen de, l'Ester ens deia, el treball en xarxa des de la posició, com defineixes com la posició que un ocupa. Clar, tot això a mi em feia pensar també en la posició que jo ocupo, per exemple, una mica diferent a la que els meus companys de taula estan ocupant. Per tant, l'aportació que m'agradaria relacionat amb aquests principis, i per tant jo no m'hi posaré tant amb aquests principis, no abonaré més aquí, però sí que em feia pensar en què tenim diversos espais en la nostra estructura, en el nostre sistema, en el qual podem aprofitar tots aquests possibilitats de treballar en xarxa.
I sí que m'agradaria anar d'alguna manera concretant, acotant, anomenant alguns d'aquests espais. Alguns d'aquests espais que segurament alguns de vosaltres us seran molt propers, els tenim cada dia i participem setmanalment, i uns altres que segurament us semblaran més allunyat i segurament més propers a la meva pròpia posició, però que crec que també poden aportar alguns elements al sistema que facilitin aquest treball en xarxa. Dit això, una mica, i partim ja dels principis que vosaltres ja heu comentat. Diversos nivells d'aquest treball que podem, diguéssim, portar a terme. Per una banda, jo diria, i jo crec que l'Enric ho anomenava, ho esmentava, és tot el treball que podem fer, diguéssim, dins dels nostres equips. Per tant, el que li diríem la intraxarxa. Dintre dels nostres equips, jo estic pensant ara segurament en els nostres EAPs, amb els serveis educatius específics, en les nostres sessions que tenim a vegades de reunions, de reflexió, de treball intern, com jo crec que cada company, cada professional o cada perfil professional anem aportant, posant el nostre saber des de la nostra perspectiva. I que la idea és anar construint el cas, construint criteris, analitzant situacions, segurament sense el consens que deies, possiblement. Semblaria fàcil, a vegades, pensar que ja que formem part d'aquest equip, ens serà més fàcil participar, ens serà més fàcil que ja establim aquesta confiança mútua, però sabem que no sempre és així. Jo també crec que d'alguna manera potser la reflexió que els nostres equips durant uns quants anys han estat equips més estables. Per tant, tota aquesta confiança, aquesta corresponsabilitat, aquesta posició dins dels equips l'hem anat cuidant, mantenint, però potser us diria, i jo crec que vosaltres sou coneixedors i ho viviu, s'ha produït en els nostres equips un canvi generacional no menor. Amb la qual cosa, el que deia una mica també, em sembla que eres tu, Enric, que feies referència en què no hem de donar per suposat que el treball en xarxa existeix per si mateix perquè diem que treballarem en xarxa, sinó que l'hem d'anar construint. Per tant, jo crec que ara estem en un moment en els equips en el que hem de fer aquesta reflexió per veure com en el treball intern treballem d'aquesta manera molt més en xarxa. També crec que és aquella manera, aquesta manera de treballar és la que pot fer front a aquesta solitud del professional que dèiem. És la manera en la que es construeix la mirada de l'equip, la potència de l'equip i alhora ens va empoderant a cadascun dels professionals en la tasca que a vegades sí que diem que és una mica solitària, en quant d'alguna manera de l'equip anem cap als centres, cap a altres serveis, és a dir, que col·laborem amb els altres. Existiria un altre nivell, el treball més ja no intra, sinó interxarxa, interequips. I aquí parlaríem, jo diria que a dos nivells. Un més vinculat al territori, és a dir, jo parlaria d'una interxarxa vinculada a la proximitat. I aquí podríem dir, o podria diferenciar, un treball de xarxa entre equips, entre serveis, però, diguéssim, en el qual els professionals de cadascun dels equips hi participem per construir aquell cas, per exemple, que ens preocupa. Aquest és el que vivim més proper. Quan fem aquelles reunions amb un CESMIG, amb un CEDIAP, amb uns serveis socials, amb entitats de lleure. Aquest matí jo integrava una companya, la Sara, que deia, ens posava l'exemple del gimnàs. Potser sí que hem d'ampliar els agents amb els quals hem de col·laborar, coordinar, construir la mirada més global d'aquell infant o d'aquell jove. Però també és veritat que no és només el cas. És a dir, nosaltres hi treballem no només en els serveis, els altres serveis de l'administració, amb altres per parlar del cas, sinó que el que també estem fent és analitzar a vegades situacions, una situació d'aula. Podem estar treballant amb els altres agents
el pla de convivència d'un centre, intentem pensar el treball que podem fer dins les comissions d'atenció a diversitat, dins la comissió social, en el qual ja estem treballant els nostres equips, els docents, estan treballant serveis socials, pot estar treballant la xarxa de salut, no? O quan ve el CREDVIC, no? Fer un assessorament a un claustre. No? Aquí també estaríem treballant d'aquest servei, aquesta treball en xarxa entre els professionals. No? Però existiria un altre nivell també, a nivell d'interxarxa vinculada al territori, que té més a veure amb el treball institucional que cadascun dels equips hi fa amb l'altre equip, no? O amb els altres equips. Ja la nostra posició canvia. Ara ja no som el professional de l'equip un company psicopedagog, treballador social, fisioterapeuta, que està treballant en el centre, sinó que, a més, és aquell professional que representa la institució EAP, que representa la institució CESMIC o que representa una altra institució. És una posició diferent. I quan hi vas a fer aquest tipus de treball estàs representant a tot un equip. No? Clar, un equip que si realment treballem d'aquesta manera a nivell d'equip intra-xarxa, dins de l'equip d'aquesta manera, aquell professional va molt més empoderat perquè va amb la veu de tot un equip. No? I finalment jo diria que hi ha un altre nivell a nivell de treball d'interxarxa, ja no vinculada tant al territori, sinó ja més vinculada al que jo diria al sistema. I aquí jo em refereixo amb això a com les diverses administracions ens posem a treballar de manera que puguem, d'alguna manera, treballar també en aquesta mirada que esteu dient vosaltres, de treball més en xarxa. Jo crec que com estem treballant o com hem treballat fins ara, va més en la línia de la col·laboració, de la coordinació i no pas en sortir del lloc de l'expertesa que tenim cadascú de nosaltres en funció de la posició que estem ocupant, del món educatiu, del món de salut i dintre de salut, de la salut més física, de la salut mental, és igual, de l'àmbit social. El poder sortir d'aquest rol d'expertesa per poder començar a construir. Per tant, el gran repte del treball de l'administració jo crec que és justament això, sortir d'aquest lloc, d'aquesta posició, compartir llenguatge. Parlàvem abans de fragmentació. Jo crec que diria que parlant llenguatges diferents, tenim objectius diferents, necessitats diferents i jo crec que el gran repte estaria en com poder compartir aquesta mirada i aquests objectius. I, per tant, hem de crear, d'alguna manera, els espais per poder fer això. Tenim uns espais, però jo diria que més basats encara en col·laboració o coordinació. Però crec que les administracions, a la vegada, per poder contribuir al treball en xarxa que es pugui fer des del territori, jo crec que tenim la responsabilitat de poder treballar perquè es puguin produir aquelles condicions que permetin treballar els territoris d'aquesta manera molt més en xarxa. Què vull dir? Doncs donar més temps, necessitàvem temps. Jo crec que ens toca veure com ens transmetem organització que permeti temps, permeti reflexió, que permeti disminuir la burocràcia. Jo crec que és un dels objectius. Per què? Per convertir aquest espai en un espai de construcció. Fa soroll això, una mica? He tocat el tema, no? I per tant, jo crec que quan dic d'alguna manera tot això és que és important poder compartir, i aquest matí també es deia, no podem partir del que no sabem, i per tant a vegades ho hem fet. Hem partit de voler treballar conjuntament des del no saber de les funcions, objectius de l'altre. Per tant, important que comencem a compartir dades, registres documentals, totes aquestes coses, les administracions han de buscar sistemes i a la vegada compartir-los amb vosaltres per alliberar-los d'uns espais i uns tempos que us permetin treballar de manera molt més en equip. Per tant, jo us diria que en què les administracions tinguin aquesta possibilitat de
un treball multisistèmic, no fragmentat, molt més global, ha de permetre que tota la cadena que va vinculada, però més ja a territori i fins i tot a nivell d'equips, sigui, jo penso, que pugui donar aquestes respostes i solucions que comentava l'Ester. No voldria acabar, jo crec que podem seguir conversant, però jo crec que el tema no és plantejar-nos si en línies de present i futur treball en xarxa sí o no, treball en xarxa sí. El que hem de plantejar-nos és com millorar-ho i com produir les condicions perquè això sigui possible. Gràcies.